Bon dia. Ha passat ja un mes llarg des que en el ple de l'Ajuntament se va aprovar la proposta presentada per Esquerra Unida per a garantir la continuïtat de l'Escola Infantil Carbonaire i buscar per part de tots els grups municipals i de l'escola la millor manera d'aconseguir aquest objectiu. Doncs bé, hem de dir avui, un mes llarg després, que no ha avançat pràcticament res, perquè el Partit Popular està actuant en una desesperant lentitud i sobretot està actuant en molt poca claritat. Està retrasant una vegada i una altra les reunions que acordem per a dialogar aquest tema. Fa ara uns 15 dies, de forma completament irresponsable, el Partit Popular va donar per solucionat el problema, va dir ja està arreglat. Això no era en absolut cert. L'únic que n'hi havia fa 15 dies era una proposta que va fer l'equip de govern a tots els grups municipals i a l'escola, que encara no havia sigut valorada ni per l'escola ni per la resta dels grups municipals, però en canvi el Partit Popular dia ja està tot arreglat. Doncs bé, avui ens trobem en què l'escola ha contestat que considera aquesta proposta completament insuficient i l'escola, l'Associació de Mares i Pares d'Alumnes, el professorat de l'escola i també l'Associació de Veïns del barri Carbonaire han presentat una proposta diferent i ens han demanat que l'estudiem, la valorem per a donar una solució al problema. La regidora d'Educació se va comprometre a convocar en 2 o 3 dies una reunió per a que tots els grups pogueren dialogar aquesta proposta que ens havia presentat l'escola una vegada la poguérem haver estudiat. Han passat 15 dies i la reunió encara no s'ha convocat. I a dia d'avui el govern del Partit Popular no ha aconseguit absolutament res del bisbat de Segor Castelló en el que se refereix al tema del lloguer. No han aconseguit res. No han aconseguit absolutament res respecte al govern de la Generalitat Valenciana, que continua devent 7 mesos a l'Escola Infantil Carbonaire i no se compromet a res. I encara no ens han explicat als altres grups municipals quina postura tenen davant de la proposta presentada per l'escola. I aquesta és la realitat a dia d'avui, quan ells diuen fa 15 dies que estava tot solucionat i no n'hi ha solucionat res absolutament. Esquerra Unida demanem de nou una solució real i consensuada per tots els grups municipals i l'escola per a garantir la seva continuïtat. Perquè creiem que l'experiència de l'Escola Infantil Carbonaire és una experiència educativa i de gestió participativa per part dels pares i una experiència sense ànim de lucre que és molt valuosa i única en la vall que tenim que potenciar. Molt més tenint en compte el gran dèficit de places públiques en educació infantil en aquestes primeres edats que tenim al poble de la vall. Esquerra Unida pensem que la proposta presentada a tots els grups municipals per l'escola i l'Associació de Veïns del barri és una bona proposta. És una proposta per assignar un conveni de 3 anys entre l'Ajuntament i l'escola que incluïx tot un conjunt d'implicacions concretes i suficients per part de l'Ajuntament. Ens pareix, com diem, que és una bona solució, és perfectament viable i possible si n'hi ha voluntat per a donar una solució com la que l'escola proposa. Per això, Esquerra Unida volem dir clarament que nosaltres donem suport a aquesta proposta i demanem que siga dialogada ja per tots els grups municipals i l'escola per a concretar tot el que faci falta i donar una solució real per a fer possible la continuïtat de l'escola infantil del barri Carbonaire.